Aules i passadissos plens. Feia molt de temps, des del març del 2020, que l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa no presentava aquest aspecte. El curs 2021-2022 recupera la presencialitat acadèmica i amb les aules el 70% de l'aforament. També es prenen altres mesures preventives com l'ús obligatori de la mascareta a les classes, la higiene de mans abans d'accedir-hi i a cada taula hi ha un codi QR que els universitaris han de descarregar per poder seguir la traçabilitat si es detecta un cas positiu. Petites consideracions que no poden competir amb les ganes de retrobar-se amb els companys i tornar a la universitat. Que moltes ganes de poder fer presencial, perquè l'any passat la veritat que des de casa va ser una miqueta terrible, i això, doncs ganes de tornar a veure els companys a classe, vull dir, veure la classe plena ha estat divertit, ha estat guai, i amb ganes de començar i estudiar una miqueta. Sí que tenia ganes de tornar a veure els meus companys i que les classes fossin presencials, perquè sí que era una mica avorrit que tot es fes des de casa l'any passat i no era el mateix venir a classe i veure els teus amics que fer-ho des de casa tot. 4.000 universitaris de 10 graus d'enginyeria han iniciat aquest dijous un nou curs, uns dies abans del que era habitual. Els màsters comencen la propera setmana.